Hola, què tal? Com estàs? Espero que segueixis a casa i que miris de fer tot el possible perquè et passi aquest temps de confinament també de la millor manera possible. Jo segueixo treballant a casa, sortint a la terrassa fent aquests vídeos i passar fred, però perquè vull seguir pensant coses perquè puguis aplicar en el teu negoci mentre estàs en aquesta situació. En el vídeo anterior et deia que l'objectiu principal de la teva comunicació havia de ser continuar ajudant el teu client, però d'una manera diferent a la que habitualment fas o feies fins abans d'aquesta situació. En aquest cas, la teva ajuda haurà d'estar relacionada amb els continguts que puguis oferir a través dels teus canals online, dels teus canals digitals. Aquests continguts poden ser de diferents tipus, continguts d'ajuda professional, continguts d'entreteniment o continguts de col·laboració. Avui us parlaré dels primers, dels continguts d'ajuda professional. Amb aquest tipus de continguts em refereixo a la possibilitat i oportunitat d'utilitzar els teus canals digitals per oferir consells i recomanacions relacionades amb el teu sector. Aquesta és una forma excel·lent de posicionar-te no tan sols com un intermediari entre proveïdors i clients, sinó com aquell professional que ets, coneixedor i expert del sector en general i del producte o servei que ofereixes en particular. Durant aquests dies ja hauràs vist molts exemples d'aquest tipus d'ajuda via online, sobretot lligat a l'oferiment de serveis. Professors de ioga o d'entrenament personal que ofereixen classes en streaming, psicòlegs que ofereixen sessions de teràpia online per gestionar aquesta situació de confinament, dietistes i nutricionistes que han generat documents amb recomanacions d'alimentació per a aquests dies més sedentaris, i molts altres exemples que segur que t'han arribat a través de les xarxes socials. Però què passa en el cas de la venda de productes físics? Doncs en aquest cas també es pot oferir ajuda professional, en funció de quina sigui la situació del teu negoci. Així, per exemple, tens la possibilitat d'oferir el lliurament a domicili dels teus productes a partir d'una petició feta via mail, WhatsApp, missatge directe a Instagram, a Messenger, Facebook. Són moltes les vies que existeixen i també diversos els comerços que ja estan utilitzant aquesta alternativa per continuar oferint els seus productes als clients, mantenint les normes de prevenció i seguretat establertes. L'altra manera de continuar oferint la teva ajuda professional és estar present per als teus clients. Amb això em refereixo a mantenir el contacte amb ells de dues maneres, o bé de forma reactiva, donant resposta a dubtes i preguntes que puguin tenir sobre horaris, sobre estoc disponible, mesures de seguretat i prevenció, però també sobre altres qüestions que tinguin a veure amb un dels teus productes. Per exemple, sobre maneres d'utilitzar un determinat aparell que hagin pogut comprar-te, o què fer si s'ha espatllat. O també pots mantenir el contacte d'una forma proactiva, com per exemple oferint-te directament per respondre a preguntes que tinguin els clients sobre determinats temes relacionats amb els teus productes o vinculats al teu sector. Així pots fer, per exemple, un Facebook Live o un Instagram Live de preguntes i respostes. També pots oferir directament continguts útils i pràctics en diferents formats. Per exemple, si tens una ferreteria, podries oferir alguns continguts explicant com fer petites reparacions a casa. Diuen que l'avorriment és el millor amic de la creativitat i estic segur perquè amb tantes hores a casa en algun moment o altre estaràs avorrit o avorrida. Aprofita-ho per inspirar-te per ajudar el teu client des d'una altra perspectiva. Una abraçada a tots i seguim cuidant-nos. Fins aviat!